Benvinguts al tercer vídeo de com resoldre el cub de Rubik. En el segon vídeo hi hem deixat amb el segon pis ja fet. I ara tocava explicar com crear una creu groga. Bé, és molt senzill. A veure, el que han d'aconseguir és tenir com a mínim dos peces que formin la creu. Si tenen dos peces que formin la creu, és molt senzill. Si no els hi surt, o sigui, a mi m'ha donat ara aquest i aquest. Si en el vostre cas només us surt aquest, o no us surt cap de ni aquest, ni aquest, ni aquest, ni aquest és groc, o només n'hi ha un, haureu de fer el següent moviment. Agafeu qualsevol cara, baixeu el de l'esquerra, gireu el de baix cap a l'esquerra, pugeu, agafeu la cara de la dreta, de manera que us quedi un forat buit aquí i el blanc està aquí. Baixen, giren a la dreta i pugen. Tornen a agafar la cara anterior, la primera cara que hem utilitzat. Baixen, tornen al blanc i pugen. Veuen? Ara se m'han canviat els dos. Si han fet aquest moviment i han tingut la mala sort de que només els hi ha tocat un quadret groc o cap, hauran d'anar repetint aquest moviment fins que els hi quedin dos quadrets grocs. Bé, ara aquí ja m'ha donat la sort de que ha quedat en forma de línia, però a veure, esperin. Bé, abans m'havia quedat així, no? Doncs continuem, va. Groc i groc. Ara han d'aconseguir que estigui en línia. Com fer que estiguin en línia si en tenen dos? Bé, doncs mitjançant una combinació de moviments. Recordin que ara treballarem amb el blanc a baix. Aquesta combinació de moviments sempre canviarà el que tenim a davant per el que tenim a l'esquerra, a no ser que inverteixin el moviment. O sigui, aquest s'intercanviarà per aquest. Per tant, ara ens interessa fer-lo perquè ens interessa que aquest quadret groc d'aquí passi aquí per tenir una línia groga. Bé, doncs com ho han de fer? Aquest el pugen. De manera que ens queden aquí els dos blancs i aquí la tercera, blanca. Giren a l'esquerra. Baixen. Tornen a girar a l'esquerra. Pugen, de manera que ara el blanc ens queda aquí, just a darrere, està aquí darrere, i aquí tenim els dos blancs, i ara giren dos cops a l'esquerra, un i dos, de manera que el blanc ens torni a quedar aquí, i veu, tornem a tenir la cara completa, i se'ns ha fet la línia ja. Bé, un cop tenim la línia, ara el que hem de fer és el moviment aquell que els he ensenyat abans, per si no els sortia cap quadret o un quadret groc. Baixen aquest de la dreta, giren el de baix a l'esquerra, pugen, canvi de cara, agafem la de la dreta, recordin que tenim el blanc aquí, baixo, rodo el de baix cap a la dreta, torno a pujar, baixo d'aquest, torno cap aquí i pujo. I ja ens ha quedat la creu. De manera que tenim ja els dos primers pisos fets i la creu. A més, ara ha donat la santa casualitat de que han quedat ben posats. Verd, verd, groc, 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 blau, blau, i taronja, taronja, groc, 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 vermell, vermell. Ho desordenaré una mica per ensenyar-los
com s'ha de fer si els passa això. Hi ha diversos casos, però tots es resoldran amb lògica. Bé, bueno, al desordenar una mica, a part de fer la creu, m'ha quedat les 4 cantonades. No té cap mena d'importància, encara que els hi hagin quedat, vostès han de continuar fent la creu, com si no hi fossin les 4 cantonades. Bé, què passa quan tenim la creu però no ens coincideix cap no ens coincideix amb el que abans havíem fet? Bé, el que hem de fer és molt simple, agafar un color de referència i posar-lo al lloc que li toca. El verd, tenim el verd aquí, i ara mirem si n'hi ha algun altre que ens ha quedat bé. Veiem que el vermell ens ha quedat bé també, i quin més? El blau està malament, el verd hem dit que el teníem bé, i el taronja està malament. Bé, doncs en aquest cas el que hauran de fer és el moviment per canviar aquest per aquest, que els he ensenyat abans també. Què fem? Pugem, esquerra, baixem, esquerra, pugem, 2 cops cap a l'esquerra, 1 i 2, i baixen. Esquerra. Ja tenim altre cop la creu ben feta. Si només haguéssim tingut un de ben posat i per exemple aquí els hagués quedat taronja, aquí verd i aquí vermell, haurien de fer exactament el mateix. Primer agafen des d'aquí, canvien, passen el taronja que estava aquí al vermell, giren i llavors aquí tindran vermell i aquí tindran el verd, i llavors també fan el moviment, canvien aquesta per aquesta i ja està. És bastant senzill. Bé, doncs els espero en el següent vídeo, que us ensenyaré a acabar de resoldre les 4 cantonades amb un parellet més de combinacions de moviments i tindrem el cub resolt.